De poc ens ha aprofitat als valencians de la ciutat de València que l'alcaldessa d'aquesta ciutat siga alhora diputada a les Corts Valencianes, sobretot per el poc afany que ha mostrat en defensar els nostres interessos com a municipi. És per això que en la proposta d'acord plantegem una cosa que tampoc els agrada a vostès i és instar a la Generalitat aquest ple de l'Ajuntament per a que pague el que ens deu en concepte de convenis de col·laboració. Vull recordar que ens deuen algo més de 20 milions d'euros. I aquests diners que ens adeuda la Generalitat hagueren pogut vindre molt bé per a dur endavant amb ells projectes en els que hagueren vingut professionals experimentats i que hagueren pogut posar en funcionament algunes pràctiques que hagueren estat model de pedagogia per a tota la nostra comunitat i sobretot a tot l'estat espanyol, on professionals de prestigi del món i de la pedagogia nacional i internacional hagueren pogut vindre per a posar en pràctica les seues experiències pedagògiques i aquests centres es podien haver convertit en exemple de com aquest Ajuntament aposta per l'escola pública de qualitat en valencià, moderna i innovadora. Bien la alcaldesa o bien a través de concejales se reúnen periódicamente con representantes de ETA para ver cómo van las cuentas y ponerse al día, pero que a mí como concejal no me preocupa, señora Castillo. Me preocupa más que los colegios estén en perfecto estado de funcionamiento para inicio de curso con las plantillas y las instalaciones, por lo cual es una moción que usted quiere utilizar para hablar de otros temas, pero saliéndose siempre del contenido del convenio y desgraciadamente no se puede aprobar porque ya está tratado lo que usted pone de instar. Ya se ha demostrado que estamos reuniendo, por lo cual tiene que decaer su planteamiento. Podem donar un temps. Des de l'any 2012 el temps ha sigut més que llarg, més que llarg. Parlem de persones i no de números. És que les persones necessiten cobrar la nòmina i tindre les substitucions. Mira, vaig a fer una llista de mancances que hi ha en els centres municipals a dia d'avui. Per exemple, ha disminuido considerablemente las partidas económicas para comprar material escolar, algo tan básico como folios o tinta per a la impressora. Les baixes i les jubilacions no són cobertes amb contractacions, sinó que se cobreixen amb itineràncies dels mestres que van cobrint i no tenen una estabilitat en la plantilla. Això ja fa anys que passa, no és d'enguany, sinó que ve passant des de fa temps. Els permisos de maternitat o les reduccions de jornada per l'atenció als fills en els que el treballador se li descompta una quantitat de la nòmina no són cobertes tampoc com toca. Anem a veure. Clar que parlem d'això i clar que vaig al meu llibre, com vostès van al seu, perquè el dèficit de financiació explica en part això. I això no ve de fa 4 ratos, fa temps que va així.